Bona nit. Us agrada la Festa Major? Sí, ja sabem que encara falten molts mesos, però no serà perquè la tele no tinguem ganes que sigui 15 d'agost. És que l'Ajuntament ha organitzat aquesta setmana, per divendres i dissabte, un fòrum d'entitats i ciutadans per debatre el model de Festa Major que tenim i que volem. És que no n'estem prou contents? Això és el que debatrem avui al Borregos i Carquinyolis. Ens acompanyeu? Aquest divendres i aquest dissabte hi ha convocades dues reunions, primer amb entitats i després amb ciutadans, per recollir opinions sobre la Festa Major. Això es farà al marge de la Comissió de la Festa Major, que és la que cada any organitza les activitats que es fan aquests dies de Festa Major, és a dir, el Garito, el Polvorí i també les altres colles implicades, com els Bastoners, els Diables, l'agrupació sardanista, els Gegants, per exemple. L'Ajuntament argumenta que no és que vulgui canviar el model de Festa Major, sinó aportar noves idees, plantejar possibles canvis d'ubicació o canvis fins i tot d'activitats. Doncs avui farem tertúlia sobre això. I per aquest motiu he convidat no a membres directament relacionats amb les entitats que organitzen les activitats de Festa Major, sinó cardedeuencs que a la seva manera també la viuen. I volem saber la seva opinió, si els agrada, si no els agrada, què canviarien. Comencem. Maria Coesta, mestra d'Educació Infantil. Bona nit. També tenim l'Àngel Pujol, exmembre de la Junta de l'Agrupació Sardanista de Cardedeu. Bona nit, Àngel. Hola, bona nit. Tenim la Carme Auns, que és bibliotecària a Cardedeu. Bona nit, Carme. Bona nit. I el Jaume Sala, que és president de l'Associació Coral Cardedeuenca. Bona nit, Jaume. Hola, bona nit. Us trasllado la pregunta que feia ara al principi. Us agrada la Festa Major? Qui vol començar? Home, d'entrada jo crec que sí, que està bé. Sí? Ara, si vols que et faci un altre comentari, si m'agrada el fòrum, doncs jo et diré que no. A mi em sembla que el fòrum, fer un fòrum amb ciutadans del poble, doncs crec que treuen desconfiança en les entitats del poble. I més fer-ho separat, o sigui, vull dir, fer un fòrum pels ciutadans del poble i un fòrum per a les entitats del poble, jo ho trobo una mica absurd, vaja, per mi, jo des del punt que m'ho miro jo. Per l'altre cantó penso que el que haurien de buscar és que les entitats vagin més unides, no? Que ja es va intentar l'any passat, això. Tinc entès que el dia abans totes les entitats, les que van voler, es van ajuntar i van fer una festa que a l'Ajuntament no li va costar ni 5 cèntims. Llavors, el que haurien d'anar a mirar és això. Perquè, aviam, jo penso que si la gent del poble vol participar a la Festa Major o vol participar a qualsevol altra cosa que es faci al poble, tenen les entitats que es poden anar treballant allà. Jo, per exemple, parlo com a experiència. Quan jo me n'encuidava, estava dintre de l'agrupació, doncs potser un mes abans se'ns presentava un senyor que tenia una idea, no? Anava al patronat i les posava. Resulta que llavors aquell senyor li acceptaven la idea, venia allà a les reunions i deia, i qui és aquest? I resulta que llavors li acceptaven allò quan, fent allò que feia aquell senyor, que llavors ja no el veies mai més, treien opcions a fer coses de les entitats del poble. Jo, des del punt de vista, a mi em sembla que l'Ajuntament el que hauria de fer és donar més confiança a les entitats i buscar que les entitats vagin més unides, si pot ser, si cal, més que no pas van ara. Vull dir, a mi em sembla que és això. Això és el que plantejàvem, no? La Comissió de la Festa Major ja està formada per entitats, no? Qui programa les activitats de la Festa Major ja són les entitats, ja ho decideixen les entitats. Ostres, les entitats no són prou participatives, potser, no? La Comissió de Festa Major és participativa o no és participativa? Jo crec que sí. Sí. I tant, jo li dono la raó completament. És a dir, si els ciutadans no es posen amb entitats és perquè no volen, però l'opció i la porta oberta la tenen. És a dir, és crear coses complicades quan realment són molt fàcils, trobo jo. Jo he de dir que el plantejament d'aquest fòrum ha sorprès fins i tot les mateixes entitats que l'organitzen, no? Jo és que penso que inclús es poden sentir ofeses, no? Perquè és que a mi nosaltres no hi ha una comissió, jo és que ho trobo absurd. Jaume, per exemple, sí, digues. Bueno, com a entitat, nosaltres, com a mínim des que jo estic a la coral, i no recordo que hi haguem participat mai com a entitat, perquè són males dates per lo que fem nosaltres, per apuntar el concert o coses d'aquestes. Jo, diguem que com he participat i participo a la Festa Major és de ciutadà, que es fa servir aquesta paraula així, de ciutadà, d'anar d'oient o de participar als actes que es fan. Llavors, la veritat és que nosaltres sí que com a entitat el que ens vam afegir, diguem, era el manifest que hi havia, sobretot contra un escrit que es va fer, crec que molt inoportú i amb, per què no dir-ho, amb mala bava, i arrel d'aquí s'ha anat muntant tota una sèrie de coses que jo penso que el mateix que han dit ells, que potser no té massa sentit ara anar creant fòrums i tot això. La pregunta, si m'agrada la Festa Major, a veure, a mi m'agrada, jo soc de l'època del Garito, que el Garito es va fent gran, o sigui que quan es va muntar el Garito érem joves, ara ja no som tan joves, però són les activitats que a mi m'agraden i que són les que quan estic per aquí participo, tot i que a mesura que em vaig fotent gran, també m'agrada a vegades mitja en Festa Major i me'n vaig, perquè m'atabala a vegades massa gent i massa... Però la veritat és que s'han fet molts actes i està molt bé i no he acabat d'entendre tot aquest enrenou que s'ha muntat. Doncs sorgeix el neguit, no? Sí. Hem de canviar el model o hem de millorar coses. Sí, realment cal millorar coses. Carme, que encara no has parlat, creus que hem de millorar coses? Jo la veritat és que la Festa Major sempre l'he gaudit molt. I em sembla que vosaltres potser esteu més vinculats amb organització, perquè sou d'entitats i poc o molt heu acabat formant part de la Comissió de Festa Major. Jo no tinc... Desconec com funciona aquesta Comissió de Festa Major, com es decideixen les coses, com no es decideixen... I des de la perspectiva d'usuària de la Festa Major o de persona que va gaudir de la Festa Major, la veritat és que sempre m'ha semblat molt participativa i molt alegre, la Festa Major. I sento que hi participa gent de totes les edats, no? Hi ha les activitats per gent que els agrada un tipus de cosa més clàssica, els concerts més estripats, però sí, i les activitats infantils, que en la meva època de maternitat amb els nens petits havíem passat per totes les actuacions infantils. Sí, però amb això crec que poder d'activitats infantils n'hi haurien d'haver-n'hi més. Més activitats infantils? Jo crec que sí. De molt petits, potser? Jo crec que sí, jo crec que es fan activitats que es podrien fer, o sigui, hi podria haver-hi més activitats infantils i poder d'un altre caire, també. O sigui, barrejant, més barrejant. Em sembla, vull dir, no ho sé. Perdona que tinc d'allò, però he pensat que ara és l'ocasió, no? No, la veritat és que... Que per nens està d'un temps cap aquí. Sí, jo ho sento per les mares que són joves. I ho diuen, no? Vull dir que... I a més amb uns horaris que hi ha vegades que hi ha diverses activitats, això sí que s'hauria de mirar, que llavors voldrien anar i no poden anar a tot arreu, no? Vull dir que ara ja ha separat una mica tot això, no? Molta oferta. Ja ha separat, sí. Pots triar on anar. Sí, però quan es feien les activitats infantils deien, bueno, escolta, jo ara anirien aquí, però resulta que tot es fa a l'hora, no? Vull dir... Clar, suposo que també que els dies són limitats, no? Sí, això, i que també cada actuació permet un cupo de gent, perquè la gent que està més a prop de l'escenari potser pot veure bé l'espectacle, però la gent que queda més endarrere no. Llavors potser el fet de posar-ho simultani, dues actuacions, és una mica perquè també la gent es reparteixi. Penso jo, no ho sé. I un canvi d'espai us el plantejaríeu? És a dir, abans els concerts més grans es feien al pavelló, per exemple, a Festa Major. Això que darrerament s'ha consensuat més o menys que tot estigui al centre, canviant el lloc del polvorí? Hi va haver-hi un ajuntament que els hi va semblar que les parades de la fira tenien d'estar soles, perquè, esclar, l'ajuntament això els hi va bé perquè cobren uns diners, no? i l'embalat tenia d'estar en un altre cantó. L'embalat, qui diu l'embalat, doncs, l'esclau en aquest cas, va ser el pavelló, no? Doncs vam tindre de tornar una altra vegada cap al lloc que es feia abans, i perquè les parades no venien. Llavors l'Ajuntament va dir, escolta, si no tenim moltes sortides i no tenim entrades, llavors hem de tornar al mateix que fèiem. I això es va intentar, no sé si eren 2 o 3 anys, que es va fer a la Textil Rasa. És que jo crec que la gent de sempre són bastant d'idees fixes, i un cop t'has acostumat amb unes ubicacions d'unes coses, aquí a Cardedeu fer travessar la gent al centre cultural encara ara costa, i ja durà fer gairebé 10 anys que està funcionant. Vull dir que, i ha passat sempre, vull dir que jo recordo de jove a Vic i es passeja per un cantó de la plaça, no es dona la volta a la plaça, vull dir, la gent som d'uns costums determinats, i a la Festa Major treure-la del centre del poble és com treure l'importància a la pròpia festa, i suposo que seria complicat. La gent que hi viu allà suposo que és un problema. Ja, però és una setmana a l'any. Jo això sempre ho he trobat molt absurd, vull dir, saps que serà una setmana, vés de vacances just aquella setmana o, no sé, vés a dormir que senties. És que és fàcil trobar-ho així si vius a l'estalvi, que és el meu cas. En el meu cas no tenia massa dita perquè jo a la Festa Major hi era, però en el cas de, no ho sé, els meus pares que són més grans, sempre han entès que és això. Si són una setmana que hi ha més rebombori, és la Festa Major. Sí, és la Festa Major i són 3 o 4 dies o 5 dies, però això era abans, això. Però d'uns anys cap aquí no era així, perquè vull dir, totes les festes que es feien al centre del poble. Esclar, la gent del poble, al centre del poble. Però si només fes la Festa Major, llavors, clar, sí, però és que tot es fa a Sant Corneli, tot es fa... Clar, però és el centre, no? Suposo que... Sí, esclar, però qui viu, hi viu, no? Vull dir que... I diuen, bueno, la Festa Major sí, però l'altre... Doncs canviem l'altre, però la Festa Major... Trobo jo, no ho sé, poder dir amb romàntica, però jo penso que ha de ser el centre, tal com és ara, vaja. En tot cas, escoltem, per exemple, nosaltres hem recollit unes quantes opinions de la gent del carrer. La veritat és que estan bastant molt d'acord en que el model de Festa Major agrada i no li troben cap cosa que s'hagi de canviar. Ni fins i tot la gent més gran, ni per horaris, ni això que dèieu, que són 3 dies a l'any, 4, bueno, cada any menys, no? Perquè cada any està més retallada, però, bueno, escoltem el que diuen al carrer. Encara no tenim a punt el vídeo, doncs em diuen. En tot cas, us volia plantejar una mica altres qüestions. Parlem, ara que estem una mica tots d'acord que el model de Festa Major més o menys ens agrada, que no canviaríeu res que no fos això, petites activitats per més grans, per més joves, doncs anem a plantejar realment si aquest fòrum ciutadà que es fa aquesta setmana era necessari o no era necessari. Perquè és una funció que, això de debatre, que ja hi ha un Consell de la Vila, que ja hi ha representants del poble que debaten i que parlen sobre el funcionament del Cardedeu. Per què no s'ha fet això al Consell de la Vila? Creieu que s'hauria de tenir ja d'aquest espai? Sou membres del Consell de la Vila? No, no tenim cap membre del Consell de la Vila. De la Coral hi ha una persona que hi està, però de fet sembla que tampoc no es fa gran cosa al Consell de la Vila. No. O si més no, jo no me n'entero. Vull dir que ara igual aquí estic quedant fatal, però jo diria que com a mínim fa poc temps enrere que pràcticament no es reunien. A mi també m'havia arribat una mica això, i no en sé gens, però també m'havia arribat que era com un òrgan una mica fantasma. Al principi sí que es van fer reunions, jo havia assistit a alguna, però ara pràcticament no es fa res. A veure, les reunions de gent proposant idees sempre poden ser bones, però jo continuo pensant que potser sí que el fòrum de les entitats que ja participen i dient si hi ha més entitats que vulguin participar, afegiu-s'hi i parlem a veure si hi ha coses que s'han de modificar. A veure, totes les coses es poden modificar sempre, perquè està clar que si no ho modifiques sí que estaríem a les cavernes, per tant, és lògic que puguis fer coses. Ara, no sé, com a particulars és molt fàcil donar idees i llavors marxar d'allà i anar-te'n a casa tranquil·lament i que algú altre les farà. Vull dir que si dones idees, remanga't i posa-t'hi. Vull dir que, per tant, jo crec que és millor el tema de les entitats. Que, per cert, llavors, jo el que sí que veig és una altra cosa. O sigui, crec, fent memòria enrere, quan va començar, per exemple, el Garito, que va ser un gran boom en aquells moments, va ser un canvi important, diguem que era gent bastant jove, amb ganes de fer coses, no sé què, hi havia com dos models de festa major, el festa major més tradicional i aquest que era com més innovador. Llavors, això es va, vulguis o no, el Garito es va fent gran i entra el Polvorí. Però, clar, el Polvorí també es va fent gran i entra, vull dir que, clar, van entrar en grups diferents, que igual això també s'ha de veure com... que ja està bé, perquè està clar, vull dir que tothom té que tenir el seu espai, però que igual s'ha de muntar no per igual, per grups així de com d'edats o així, o potser s'ha de fer d'alguna altra manera. Però això, en definitiva, els que hi estan i la gent que hi penca són els que tenen que decidir-ho, perquè són ells els que hi estan. Per això jo et deia que l'Ajuntament el que ha de fer és unir aquestes entitats, i precisament són aquestes dues, entens? El Polvorí i llavors els nanos aquests del Garito, no? Clar, vull dir, són uns nanos que van entrar, portaven unes idees molt clares, és un grup de nanos que van molt ben organitzats, que dona gust de veure com treballen, i que llavors, esclar, vull dir, les condicions que té, en aquest cas, el Garito, no les té el Polvorí. Vull dir, llavors aquí, esclar, vull dir, aquí sí que hi ha un enfrontament entre d'allò. L'Ajuntament l'hauria de vetllar, és això, que aquestes dues entitats, doncs, formessin un front comú, que poguessin fer les seves activitats, igualment, però que s'avinguessin. I això no hi és, això. Això no hi és, el problema està aquí. I ara sentint-vos penso, això ho ha de fer l'Ajuntament? Ho ha de fer l'Ajuntament, però veiem, el patronat no pot pas fer-ho, això, ho ha de fer-ho, en tot cas... Sí, però no sé fins a quin punt això és funció de l'Ajuntament. En aquest cas, el que sigui de cultura, no? Vull dir que realment tornem a les mateixes, no és el que abans deia la Norma. Si ja funciona i les entitats, en certa manera, segur que ja es tira i arronsa, però ja s'entenen per què s'hi ha de posar l'Ajuntament i ha de fer una consulta si ja funciona. No, no, la consulta no, si la consulta no, jo la trobo... Però ara deies vetllar perquè s'entenen. Veiem, a l'època que les festes majors les feien les entitats, que eren les entitats, perquè l'Ajuntament no hi intervenia per res, eren les entitats, hi havia l'atac i el gat. L'atac i el gat estaven a matar, i tots dos feien obres de teatre. Doncs quan era l'hora de treballar a l'Ajuntament, un aguantava l'altre a l'escala i l'altre pujava a l'escala. Doncs és això, no és altra cosa. Vull dir que hauria de ser així, vaja. Però això també... Potser hauria de sortir de les mateixes entitats, no? Que s'avinguessin una miqueta més. Però no, però que aviam... Una coordinació, un intermediari o una persona allà que miri de posar una mica de pau o buscar, de dir, aviam, si el Polvorí no té pressupost per fer la festa major perquè s'ho han de treure de l'esquena ells, doncs de dir, veiem com ho arreglem tot això, no? Mediador, no? D'alguna manera. Per això mateix que jo em sala fer, que és el que dius tu també, doncs que ha de ser les... Jo, per mi... La festa major és cosa d'entitats i el que vulgui posar-s'hi, doncs, que entri dintre d'una entitat i que treballi tot l'any, si té ganes de fer coses, que les entitats, escolta, l'agafaran amb els braços oberts, perquè precisament el que fa falta és gent. Vull dir que... Gent que vulgui treballar. Clar. Doncs mirem ara sí que tenim a punt el vídeo de què en pensa la gent del carrer de la festa major de Cardedeu. Sí, sí que m'agrada i, bueno, No sé si participo, sí que hi vaig i tal, però... Hi participo, si som, fem la volteta i mirem l'ambient, però normalment aquests dies no hi som, perquè som quan agafem vacances i anem uns dies fora. Però que està força bé, eh? Como que soy extranjera, no suelo festejarla, pero claro, participo en el colegio, el año pasado en la guardería, a hacer ciertas actividades, o mejor dicho, a hacer lo que me pedían. Doncs normalment no hi participem i no hi som perquè estem fora. Coincideix amb el mes d'agost, que és quan tenim vacances, i a més coincideix amb la meitat, i amb el meu marit, doncs, és quan aprofitem per marxar. Sí, venim aquí normalment a l'estiu, venim amb la família, venim amb els nens, i ens ho passem molt bé, anem a la fira i ens gastem molts calés. Sí, sí, participo a la festa a la nit, el que passa que aquest any he baixat bastant, però els altres anys molt bé. Sí, sí que m'agrada, participo. Vaig als concerts i això. Sí, m'agrada, però no, no sé. Sí, i tant que participo. A part d'això, ja fa un parell d'anys que tenim una parada, on venem els nostres gelats, i després el meu cunyat està molt ficat a l'organització, o sigui que sí que participem, sí. Sí, normalment sí, hi vaig sempre cada any, però participar en un grup o alguna cosa així no, fins ara no. Però anem i participem en totes les festes, activitats, tot el que hi ha. Bé, ja ho heu vist, era bastant unànim que qui més qui menys hi participa, hi va, i qui no li agrada marxa, no? És així. Arribats a aquest punt, doncs, anem a debatre sobre el fòrum que es fa aquesta setmana, perquè, a més, un apunt important és que aquest fòrum el dinamitza una empresa privada, contractada per l'Ajuntament, que ha rebut una subvenció de la Diputació de Barcelona perquè faci aquesta dinamització d'aquestes dues sessions, però que a la fi són diners públics, no? Jo no sé si penseu que a aquestes alçades de com està la situació és realment necessari un fòrum d'aquestes característiques que es faci a Cardedeu. Jo penso que és tremendo, és a dir, ens hauria de fer enfadar, és a dir, jo per exemple, que treballo en el món de l'educació, veus les retallades que estem tenint, la manca de recursos que tenim en el nostre dia a dia, i ara d'anar a opinar sobre la Festa Major és el que ja portem dient, ja funciona. A més, contractar una empresa privada, no tenim prou recursos i prou gent per organitzar-nos, hem d'anar a contractar una altra empresa, m'és igual que rebin una subvenció, aquesta subvenció podria anar dedicada a una altra cosa. Això sí que m'enfada, és a dir, no només no hi estic d'acord, sinó que m'enfada, com a ciutadana que contribueix amb els seus impostos aquí. Jaume, jo no sé si com a coral assistireu a aquest fòrum, us heu plantejat ja? Sí, però no com a coral no. No, perquè no. Si com a coral no participem mai a la Festa Major en cap acte, pensem que qui ha de dir la seva precisament és qui treballa. A mi m'empiparia molt que vingui algú de fora de la coral a dins de com hem de fer les coses. Si pot venir a la coral, que s'apunti, que vingui a assajar cada setmana i llavors que ens digui el que vulgui, serà molt benvingut. Però si no, no. Per tant, jo penso en qualsevol cosa exactament el mateix. Vull dir que ja està bé i si vols... I si llavors les pròpies entitats que ho organitzen entenen que necessiten idees noves, que siguin aquestes entitats o aquesta gent que ja hi està treballant que les demani. Però si no, no ho sé, jo no ho veig gaire bé, la veritat. Clar, si la coral, en el vostre cas, penseu això, que participin en aquest fòrum les entitats que hi estiguin implicades. Però clar, si participen les entitats que estan implicades, seran les entitats que estan a la Comissió de la Festa Major, on ja es debat això, no? És una mica com... Qui anirà dissabte en aquesta comissió? No ho sé, no? I com a particulars? Sabíeu que es feia aquest fòrum? Estàveu interessats a anar-hi? Jo sí que sabia perquè com a entitat vam rebre la convocatòria, però vull dir que no... Com a particular ho vaig veure a través d'internet. I esclar, llavors, doncs, comentaris que he anat sentint i és que ningú està d'acord. I a més, això, primer, ciutadans que diuen ells i llavors les entitats. La veritat, jo, si fos dintre de l'entitat ara, poder hi hauria un moment que dius que sabeu què, a partir d'ara ja us en cuideu vosaltres. A mi em sembla més, és que em sembla desviar l'atenció. És a dir, em sembla que volen que mirem cap a una altra banda. És a dir, perquè no ens queixem del que tenim motius per queixar-nos, és com, va, opineu sobre la festa major. Sincerament, i ara sóc molt dura, però és el que penso. No, jo el que realment penso és que potser el que s'ha donat molta importància, no sé, poder vaig molt equivocat, però que s'hagi creat tot això és que s'ha donat molta importància precisament a la forma de veure la festa major que penso que no s'hauria de veure, que és la festa de la borratxera i la disbauxa. La disbauxa amb el mal sentit de la paraula, la disbauxa pot ser molt bona. I jo penso que si es dona aquest fòrum de ciutadans, per dir d'una manera, és perquè realment, igual des de l'Ajuntament, pensen també que sí que això és una part que està donant, no sé... És un cliché, no? Sí, que s'està imposant dintre de la festa major i que no és bo. Que des del meu punt de vista, home, està clar que hi ha coses que no t'agraden de com s'acaben les festes, no la festa major de Cardedeu, sinó moltes, però jo crec que fer tot això és com donar-li més pes de la que jo crec que pot tenir. I el problema és que pot generar i que realment no genera, no? Perquè és que si no és aquest el motiu, no n'hi veig un altre. O sigui, l'únic motiu que veig per convocar-ho d'aquesta forma és perquè es pensa o es creu que aquesta idea de lletja s'està imposant, que hi ha molta gent que pensa que això no pot ser i que hi ha pixades pel carrer i que hi ha no sé què i totes aquestes coses, que alguna hi haurà, però que jo penso que no se li té que donar potser tanta importància o com per poder fer això. Com a mi, això és la meva opinió. La pregunta és... És que si no, no hi veig una altra. Sí, però la pregunta és, si fan un fòrum ara pels ciutadans, quantes persones hi aniran? No ho sé. Hi aniran 25 persones? Hi aniran 20? I encara em penso que seran moltes. Aquestes 20 o 25 persones que vagin allà, suposem que es posin d'acord, què representen? El Consell de la Vila em sembla que es van presentar 2 persones. Però entens? Què representen? És que jo trobo tan absurd que per mi penso igual que tu, que per exemple això ja des del principi que hi va haver-hi, el Garitus sempre va ser així, que sí, que poder sí que s'agafaven masses borratxeres, poder no hi havia control, però a mi em sembla que durant aquests últims anys ja s'hi han anat posant horaris que es tanqui més aviat, el que passa que sempre hi ha aquells senyors que s'hi oposen, que no deixem-ho així, i que per tant hi ha els guàrdies d'aquí al poble, els municipals, que són els que han de posar l'ordre, en aquest cas. Trobeu que en els darrers anys s'han millorat en seguretat, en els horaris d'això d'acabament, s'ha millorat? Jo crec que sí, tot i amb això no s'ha acabat de lograr el que es deia, és clar, vull dir... Bueno, no, jo no vull dir res més perquè... El que passa és que els horaris d'acabament ja m'enganxen al llit i per sort, amb una sona, on no em repercuteix el poder dormir, per tant no puc opinar. Però un dels problemes era precisament que millor la policia deia a tal hora heu de plegar i llavors hi havia uns senyors que ho allargaven pels seus nassos. Però a vegades no... Això sí que ho dic perquè m'hi he trobat, que a vegades no necessàriament... No, donaven un marge. No, anava a dir, no necessàriament havien de ser els organitzadors que volien allargar-ho, sinó que els propis usuaris demanaven més i llavors els organitzadors deien, home, doncs què hem de fer? Hi ha d'haver-hi una... Sí, hi ha d'haver un control. Jo el que sí que penso, no tant a l'hora d'acabar, sinó com a l'hora de començar. Jo, per exemple, soc més de dia, la nit no... A mi m'agradaria que comencessin les coses abans i llavors potser no caldria acabar tan tard. Jo no soc d'acabar tard per acabar tard, sinó passar-t'ho bé, però no cal acabar a les 5. Potser pots començar a les 11 en comptes de la 1, i llavors acabes a les 3 i acabes igual, i tothom content, no? Tornem a això que dèiem, sí, és veritat, entenc que acabar a les 6 del matí t'implica els veïns no poder dormir tota la nit, però jo torno a dir, són 5 dies, 4 dies. Sí, bueno, però vull dir, abans de la Festa Major ja es convocaven unes reunions i llavors es deia l'hora que es tenia d'acabar i donaven un marge. Sí, bueno, a mi això reconec que em remou, perquè penso, ostres, la gent s'ho treballa i s'organitza coses i llavors és pals a les rodes, pals a les rodes. Jo penso que abans de res hem de reconèixer la gent que treballa tot l'any, perquè els cardedeuencs tindrem 4 dies, 5 dies de festa, no? Llavors que constantment et posin pals a les rodes, que si acaba d'hora, acaba tard... Ai, mira, no ho sé. A mi m'agafen ganes de dir això. És la Festa Major. Bueno, hi ha hagut bastanta unanimitat, avui no hi ha hagut massa debat. Imagineu-vos si haguéssim portat els membres de la Comissió de la Festa Major. Encara hauríem acabat més rodons. Gràcies per haver vingut, per una mica per parlar d'aquests dubtes que sorgeixen al voltant de la Festa Major. Recordem, aquest divendres, qui vulgui pot anar a participar en aquest fòrum, s'ha d'inscriure prèviament, que no sé si això encara posa més pals a les rodes. Com a ciutadans, hi ha un fòrum ciutadà divendres i les entitats dissabte, no cal inscripció en aquest cas. Doncs això, per recollir aquestes opinions, que el que deia la Maria, el que deia l'Àngel, doncs mira, poden ser ajudes que poden ajudar els membres de la comissió de cara a la propera programació a polir aquestes cosetes. Gràcies a tots per haver vingut, per donar suport al Borregos i Carquinyolis i fins la propera. Gràcies a tots. Gràcies a vosaltres. Gràcies també a vosaltres per ser-hi. Ara us deixem amb un reportatge sobre l'hort ecològic de la Tavella, que ja sabeu que fa molts anys que funciona aquí al costat i que dona feina a persones amb discapacitat. I després, el programa Batalletes, que aquest capítol el dediquem justament a cinema i que van ser els Premis Goya, doncs podreu veure una entrevista justament a una de les seves protagonistes, a la Candela Peña, però una entrevista de fa 10 anys, de l'any 2000, quan va tornar de Hollywood amb el Goya de Todo Sobre Mi Madre, i la veureu parlar així, com ahir, sense pèls de la llengua i tal com era. Nosaltres ens tornem a trobar dilluns. Gràcies i bona nit.